Benvingudes i benvinguts a la monàrquica història d'en Simba, un cadell de la plana de Vic que se li sua tota l'opinió pública perquè ell és fill del rei Mufasa i de la reina Sarabi, caps d'una monarquia tan poderosa que sobrepassa la cadena tròfica i obliga els animals a idolatrar els seus futurs depredadors. Com m'agrada la natura, com m'agrada el National Geographic. La puta. Tanmateix, no tot és gresca i xerinola en aquesta dictadura encoberta, perquè un mal s'està apoderant del regne, un mal amb nom i cabellera, Scar. I quiver with fear. Scar és el germà petit de Mufasa i per conseqüència l'oncle d'en Simba. Un Simba que li ha cardat en l'aire tota aspiració de poder pel simple fet d'haver nascut. És per aquest motiu que el jove cicatrius està organitzant un cop d'estat conjuntament amb les hienes, tot per carregar-se l'actual família reial i aconseguir ell la corona animal. I què farà en Simba per impedir-ho? Doncs cantar una micona amb la seva amiga Nala i vexar els seus seguidors, demostrant-nos que un govern encapçalat per l'Scar poder no seria tan mala opció. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat, teniu tot fet. En Mufasa, al veure aquesta situació, castiga el seu fill sense TikTok i el posa a lloc cardant-li una bona xapa sobre la valentia i les responsabilitats, tot demostrant-nos que és un bon governant, però sobretot un bon pare. El que no ho és tant és un bon germà, perquè és en aquest moment quan l'Scar posa en marxa el seu programa electoral i juntament amb les hienes provoquen una estampida de news digna d'una venda d'entrades de la Taylor Swift. Per sort arriben Mufases per salvar el dia. I el dia el salva, però el que no salva és la seva relació amb el germà cicatrius. Long live the king. I en Mufasa mor tot protagonitzant l'escena més trista del cinema cinematogràfic de lleons monàrquics. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc. Davant d'aquest fet, al lleó Òscar se li plantegen diferents opcions per culminar el seu cop d'estat. Veiem-les. Opció A. Arrencar-li el cap al Simba d'una mossegada per així poder ser rei. Opció B. Clavar-li dues urpades letals a la vena femoral per així poder ser rei. C. Obligar-lo a veure la saga d'After per tal de trastocar-lo i així poder ser rei. I opció D. Fer creure que és culpable de la mort del seu pare, tot generant-li unes inseguretats i unes pors que l'obliguin a exiliar-se del regne per un temps indefinit, limitant el seu creixement personal i allunyant-lo d'una figura paterna ferma. Tot perquè no sigui capaç de retornar mai al territori i així poder ser rei. La puta. Així és, amigues i amics, en Simba s'exilia a Lleida. Però abans que sigui devorat per la fauna local arriben els dos amics més amics que una amistat pot amistir. Paraula patentada, per tant fem 5 cèntims. Pompeu Fabra, llepa un peu. En Timon i en Pumba, que amb una filosofia sospitosament semblant a l'estoïcisme animen en Simba, mentre es cruspeixen altres protagonistes de Disney i canten cançons que alteren l'espai-temps. Sense problemes per la resta dels temps, no volem tenir més contratemps. I què ha estat passant en el regne en aquest temps que en Simba jugava a ser estudiant de l'Autònoma? Tot i escollir la pitjor opció plantejada, l'Scar al cicatrius és coronat com a rei, imposant un règim dictatorial de dretes on ell i les hienes tenen tot el poder. Conseqüència d'això, el regne entra en un cicle de sequera i fam intensa que desemboca en la pobresa absoluta del territori i la necessitat de demanar ajuda a Europa. Però com que Europa està massa ocupada mirant Catalunya, la Nala decideix tirar pel dret i anar a buscar ajuda fora, retrobant-se de nou amb el seu amic de la infància. Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, et dono la mà. La parelleta es posa al dia de la situació i tot i que aquesta és més greu que l'estat del català a les xarxes, en Simba l'agòlatra estoic decideix passar de tot i seguir fent el hippie. I una polla com una olla, diuen Mufases, que apareix davant del seu fill per fer que recordi qui és. I així empoderat per les paraules del seu difunt progenitor lleonill i amb ganes d'enderrocar el feixisme malèvol per tornar a implementar un altre sistema feixista però menys malèvol, en Simba torna a casa, tot per tenir el combat final amb l'oncle cicatrius. Un sentiment, per fi seré conscient.
Com era d'esperar, els bons guanyen i els dolents perden, demostrant-nos que no hi ha res més poderós que una bona dosi de karma i una cadena tròfica alterada per una monarquia dictatorial. Gran reflexió, Disney! I fins aquí el cicle de la vida continua amb el naixement del fill d'en Simba i de la Nala, un paràsit més de la societat que no permetrà a l'antílop pobrer progressar, però aquesta és una altra història. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a xarxes socials, escriure comentaris que us agradaria que resumís, s'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat, xau xau! Jo vull ser rei, ser per tu